Crec que ha de ser una valoració positiva, no? El tornar a sumar punts crec que és algo molt bo i molt enriquidor per al grup. Una fase en la que crec que hem demostrat dues cares, una casa en la que crec que hem sigut un equip molt competitiu, un equip que encaixa pocs gols i això no ens permetés estar vius dintre dels partits fins al final, crec que és algo força, força bo. I per contra, una altra cara fora de casa en la que ens ha costat molt més, no? L'entrada d'aquests joves, la veritat és que ens aporta moltíssima il·lusió, moltíssim de treball, que barrejat tot amb l'experiència que ens aporten els més veterans, doncs la veritat és que no s'ha donat molt bon profit. No? Sí que és cert que n'hi ha, que és una classificació en la que molts d'aquests equips han puntuat, és una fase en la que molts han aconseguit puntuar, que és algo jo crec que les petites seleccions, per dir-les d'alguna manera, pues demostren que tenen el seu puesto aquí dintre d'aquests campionats. I sí que és cert que crec que és algo que l'encaixar pocs gols ens dona aquest marge de millora, no?